Pues assistem a la plaça del 15 de maig i la veritat és que un dia com avui, de 9 de juny, que s'ha convocat la manifestació que agarra el tèstic, no?, per així dir-ho, del 15 de maig, resulta ser que ha sigut encara més multitudinària, molt més èxit, en totes, per així dir, els conflictes que hi ha hagut a l'hora de generar aquesta proposta nova, no?, que necessitava d'empenta de gent, però en realitat tots ben sabien que estaven treballant, que érem només que poble, vull dir, no pertanyíem a... no pertanyíem a partits polítics i és extraordinari. Les últimes xifres que diuen de 80.000 persones, vull dir, al final el número són números, no? Però el sentir-te així, el caliu, l'ambient festiu i reivindicatiu per lo que la gent en realitat ha d'estar viva, no?, que és a dir, que no mos la facin, resulta enriquidor i la veritat molt il·lusionant. I un altre punt a destacar és com eixia la capçalera de la manifestació estava passant per les Torres de Quart i en la plaça de Bous el que estaven parat, vull dir, n'hi ha algo, no? M'entens? I bé, de moment això és l'abans que podem fer des d'ací de la plaça.